És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent. Sento el gemec de les zones. Aquest matí heu presentat totes i tots som unitat contra el feixisme i el racisme. Sí. Per què aquesta campanya? I per què ara? Doncs el perquè de la campanya és que com a unitat contra el feixisme portem 2 anys treballant gairebé i a l'últim any hem fet molta feina contra el feixisme en general i específicament, sobretot contra Plataforma per Catalunya i d'altra banda contra el centre de Nàdia, el CLOT, que impulsa un regidor de Plataforma per Catalunya. I arran d'aquesta feina, que per exemple en les eleccions legislatives espanyoles de novembre passat, l'Anglada deia que entraria al Parlament i deia amb 6 o 9 diputats van fer una campanya forta en contra, 100.000 octavetes, molta activitat, i no van treure ni un escó. I de fet van baixar en vots respecte a l'any passat, l'any anterior de les autonomies. Total, amb la feina que hem fet, hem guanyat, diguéssim, l'hostilitat dels feixistes. O sigui, Anglada no deixa d'insultar-nos, acusar-nos, amenaçar-nos amb denúncies legals i tota mena de cosa. I el mateix passa amb la feina que fem al barri de Clot, el grup local d'Unitat contra el Feixisme del Clot, que ha fet una feina important contra el centre nazi allà, documentant que és un centre nazi, i manifestació veïnal de 1.000 persones. Llavors, amb això també han tret vídeos insultant en general a Unitat i específicament a dos dels nostres activistes. Un d'ells de part d'Amazic, del nord d'Àfrica, i l'altre que és activista gay. Llavors, pensàvem que no podia ser que impunament ataquessin per una banda a Unitat contra el feixisme, que és un moviment superampli, i diuen, no, són 4 radicals violents. I per altra banda, companys específics. Llavors, la crida és una crida que diu, no, Unitat contra el feixisme i racisme és un moviment unitari, ampli, que representem, diguéssim, el 99% de la població que no és feixista, i volíem fer això palès. Llavors s'ha fet el text i l'han signat pues, des de dirigents sindicals, activistes socials, com l'Arcadi Oliveres, l'Ada Colau, de la Plataforma de Afectats per la Hipoteca, polítics molt diversos, una decena de diputats de Barcelona, de Catalunya i també de Madrid i altres persones. Llavors és dient pues, prou als insults feixistes i que realment fa falta més feina unitària contra el feixisme. I aquest és l'objectiu del text. Creus que se senten una mica envalentonats pel fet de que l'extrema dreta pugi a França o a Grècia o altres països europeus i això els faci sentir més forts, més agressius? Sí, imagino que deuen tenir unes sensacions una mica esquizofrèniques, una mica ambigües, perquè miren arreu d'Europa i veuen que els feixistes estan pujant. A les últimes eleccions presidencials a França, que van treure 15-20%, a Grècia, un partit que ni s'esforça gaire a disfressar-se, sinó que és obertament nazi, també treure entorn a 7%. Llavors, per una banda, avalentonats amb això. D'altra banda, el fet és que a les autonòmiques del novembre de 2010 van treure gairebé 3%, amb el qual gairebé van entrar al Parlament català, i el novembre passat, bueno, a les municipals del maig de 2011 sí que van créixer, van ampliar de 17 regidors fins al 67, però primer amb mentides, segon, alguns dels candidats de Plataforma per Catalunya ni sabien què representava el partit. I el salt, per exemple, dels 3 regidors que van guanyar, 2 ja no són del partit. I a les legislatives del novembre passat pues, van baixar en vots. O sigui, a canvi d'Europa, on Europa continental, els feixistes estan pujant, aquí a Catalunya els hem frenat. Llavors, ells poden mirar i somiar amb la PEN, amb els feixistes que hi ha a Itàlia, o els feixistes que hi ha a Hongria o
a Grècia, però aquí realment jo crec que hem fet els primers passos per frenar-los. Per una banda s'animen amb el tema d'Europa, per l'altra banda la comparació per ells és immediatista. Heu fet aquest acte precisament el dia 22 de juliol, quan fa un any dels assassinats d'Oslo i Utoya, no? Suposo que ha sigut voluntari. Sí. A veure, que el text aquest vam començar a parlar amb gent des de fa un mes, arran de les agressions principalment verbals i els insults aquí a Catalunya. Però quan arribava el moment de presentar-lo, pensava, pues, per escollir una data, el 22 de juliol, tristament, és una data important. Doncs volíem fer la presentació avui per subratllar el fet que no és només paraules, insults, no és només un regidor que fa les seves declaracions a l'Ajuntament. La conclusió lògica del feixisme, perquè Plataforma per Catalunya és feixisme, la conclusió lògica ho vam veure fa un any a Noruega amb la setantena de nanos morts a la illa de Utoya. I altres assassinats duts a terme per activistes feixistes. De fet, el centre nazi del Clot està inspirat directament per Casa Pound d'Itàlia. Van convidar representants de Casa Pound d'Itàlia a un acte inaugural que es va anul·lar gràcies a les protestes. Doncs bé, un activista de Casa Pound d'Itàlia va dur a terme un assassinat múltiple racista a Florència el desembre passat, just en el moment quan estàvem preparant un centre inspirat en Casa Pound. Un activista de Casa Pound d'Itàlia dur a terme un assassinat racista. Llavors, la història del feixisme és violència, assassinat. Des de lo legal dels anys 30 fins les 70 persones mortes a Utoya. Llavors, és un fet important que no s'ha d'oblidar. Temps que la crisi, els problemes que estem tenint a Europa facin que creixin els sentiments contra els immigrants, sentiments racistes, sentiments feixistes? Jo crec que amb la crisi poden passar moltes coses molt diverses. Un dels perills és precisament l'augment del feixisme, que quan hi ha crisi, quan falten serveis socials, falten recursos, alguna gent diu, la culpa la tenen els immigrants. Altres, per exemple, els sindicats que s'han mobilitzat contra les retallades, deixant clar que no, els immigrants són part de la solució a les manifestacions, als llocs de feina, al moviment sindical en general. Llavors, jo crec que la gent ha d'escollir. Si ataquen els immigrants, pues, primer, no és la culpa dels immigrants, els atacs dels immigrants no solucionen res. Jo crec que la unitat de la gent, que sigui autòctona, que sigui immigrant, que sigui immigrant europea o immigrant extraeuropea, jo crec que aquesta unitat, el tema social i el tema contra el feixisme i el racisme és un element important. Contra el feixisme com a tal no entrem en solucions a la crisi, però que ataca els immigrants no és, evidentment, una solució a la crisi. Però sí, la crisi pot fer augmentar el racisme. I quina resposta creus que s'ha de donar? Hi ha qui diu que contra la violència és molt complicat respondre si no és amb un cert grau d'agressivitat. Creus que s'ha de mantenir el debat en una resposta en un terreny pacífic? Davant del feixisme, vol dir. Uh-huh. Jo, a veure, unitat contra feixisme i racisme és un moviment molt ampli, que hi ha gent que té història d'enfrontar-se als grups d'esquins nazis, als carrers, i altra gent que és molt pacifista. Llavors, unitat és un espai on treballem el que tenim en comú, que és el rebuig social, la mobilització social, etc., davant del feixisme. Jo crec que si aconseguim això, no hi ha per què arribar a qüestions d'enfrontament físic entre nosaltres i els feixistes. Agressions hi ha hagut, i si ve una colla de feixistes a atacar gent nostra, pues, ells sabran què faran, i jo crec que no és igual un agressor com algú que es defensa. Però jo crec que l'eix d'unitat contra el feixisme no és l'aspecte físic, és l'aspecte polític i social.
Als anys 30 van arribar a la situació de no tenir opció sinó lluitar literalment aquí a Barcelona el juliol del 36, armes a la mà contra l'aixecament fascista. Però l'objectiu seria no arribar a això, sinó aturar-los políticament abans d'arribar a això. I com expliques que hi hagi moviments que siguin tan obertament nazis com els grecs? Que més o menys els que tenen aquesta ideologia la dissimulen, la fan passar més o menys per democràtica, no? Però a Grècia tiren pel dret i a sobre treuen diputats. Sí. Bueno, de fet, el partit Alvedorà de Grècia, per una banda, té simbologia nazi, d'altra banda, segons en quina situació, també diu, no som nazis. D'altra banda, aquí, dins de Plataforma Catalunya, hi ha de tot. Com he dit abans, que hi ha regidors o candidats que es van presentar i ni sabien que era un partit feixista. D'altra banda, sí que tenen un nucli dur que són nazis. És a dir, no només islamòfobs, que és dolent, sinó també antisemites a l'estil clàssic de Hitler. Parlen de conspiracions jueves, tenen tots els ingredients clàssics del nazisme i estan dins de la Plataforma de Catalunya. El que passa és que amb la situació actual a Catalunya, si et presentes com un fan de Hitler, no guanyes suport. I de fet, a Grècia, fins a un punt també s'han de disfressar. No és igual Plataforma per Catalunya que Alvedorà de Grècia. La diferència, jo diria, és més d'estètica que no pas de fons. I de fet, Plataforma per Catalunya ha declarat suport per al grup nazi a Grècia. Ets optimista que ara que se freni aquest creixement dels darrers temps dels moviments feixistes i racistes? Sí que sóc optimista. Crec que és dur, és difícil, però jo l'he vist passar dues vegades, que abans de viure a Catalunya vivia a Gran Bretanya i als finals dels 70 hi havia el Front Nacional Britànic, a la mateixa època que s'estava formant el Front Nacional Francès, a Gran Bretanya hi havia el Front Nacional Britànic, de fet van avançar abans que a França i es va formar un moviment unitari contra el feixisme a finals dels 70 i entre formar aquest moviment el 78 i el 81 es va trencar el Front Nacional Britànic, es va trencar en tres trossos. I un d'aquests trossos es va tornar a establir com a British National Party, BNP, que als principis dels 90 va tornar a sorgir una mica, es va tornar a activar el moviment unitari contra el feixisme, es va tornar a enfeblir-los, i al final, als principis dels 2000, el BNP va tornar a sorgir una mica, es va formar un moviment antifeixista encara més ampli, encara més fort, i ara el Partit Nacional Britànic està en capa caiguda a nivell electoral, que van arribar a tenir 50 regidors i ara estan una dotzena, em sembla, i caient. Llavors, això l'he vist fer i estic convençut que es pot fer aquí també. Evidentment, la situació amb la crisi és molt més dura. Hi ha més en joc, realment, perquè als anys 70 i als 80 no era possible que un partit feixista creixés moltíssim. Ara amb la crisi sí que és més possible, i és més important que fem la feina. Però jo estic segur que si seguim fent aquesta feina que hem començat ja, establint grups locals, hi ha molts municipis i comarques on realment encara falta crear un grup local d'unitat contra el feixisme i treballar contra els nuclis feixistes que tenen. Però jo crec que estem en bon camí. I la gent que us vulgui ajudar, que us vulgui apuntar, com ho pot fer? A través del Facebook, a través dels grups que teniu a les xarxes? Sí, a través de la pàgina web que tenim és unitatcontraelfeixisme.org. Tenim a Facebook, facebook.com/unitatcfr, o simplement buscant-nos. També a Twitter és unitatvsracisme. Llavors, qualsevol camí i en contacte i participar en un dels grups locals existents o establir un de nou. Que tenim grups en diferents llocs, però, com dic, encara en falta. Llavors, qualsevol persona, benvinguda. Qualsevol que estigui en contra del feixisme, benvinguda. I confies que afluixin les agressions, les amenaces, les denúncies contra vosaltres? Jo esperaria que es reduïssin. El que em temo és que conforme creixem
i seguim fent-nos mal a nivell polític, el to verbal pujarà. El que espero és que amb la força social que tenim i la crida que hem fet avui és una mostra d'aquesta força que tenim des de no sé quants partits, sindicats, esplais, escoltes, tota mena de moviments adherits. Llavors, jo crec que a curt termini serà difícil i seguiran cridant i insultant el que sigui, però jo crec que a mig termini la gent que s'ha apropat a Plataforma per Catalunya o altres grups d'extrema dreta, que n'hi ha altres també de petits, aquesta gent veurà que, mira, no té solució a la crisi, que francament no té solució, simplement té verborea, té promeses, té també insults, però no té solucions. I d'altra banda, que veurà que realment no és simplement algú que es preocupa primer per la casa. Del que es tracta en aquests grups és gent autènticament feixista en la línia de Hitler, Mussolini i Franco. I vam veure que no és una solució. Llavors jo crec que costarà, però al final es quedaran reduïts en quatre nostàlgics i xiflats, com sempre. I el pes social que volien assolir no aconseguiran. És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent.